Sant Quirze de Besora ha acollit aquest diumenge la 20a edició de la Fira del Tas del Bisaure, una cita obligada en el calendari de tardor de tota la comarca. Com cada any, la fira ha comptat amb activitats ja tradicionals com el tas de formatges i espectacles com En clau de tres, música amb ànima. A més, no hi han faltat actes com el concurs de munyir, el dinar popular o el vermut quilòmetre zero. En aquesta la 20a edició de la Fira del Tas n'hem fet una celebració molt important, però sí que hem intentat fer una mica més de potenciació del tast, per això aquest any hem proposat lligar la fira del diumenge amb un taller el dilluns de cuina pels nens de 14 a 18 anys i un altre taller de cuina el dijous de cuina fresitariana. I avui hem potenciat una mica aquest el racotast i centrar-ho al mig de la plaça. Enguany la fira s'ha concentrat a la plaça Bisaure, localitzant activitats com el show cooking i el dinar popular al centre de la plaça. És aquest any com a novetat una mica és que ho hem unificat tot aquí a la plaça Bisaure, el trastet, per exemple, que s'havia d'anar travessant cap a l'altre cantó de les escoles, aquest any l'hem posat en aquest cantó i així és més fàcil potser la circulació i queda tot més amuntegadet, perquè com que és un poble petit i de vegades, si no queda recollit, no hi ha moltíssima gent i encara se n'hi veu menys, no? Llavors, aquí a la plaça ho hem deixat per les coses més directes, el show cooking, els tallers dels nens, el dinar popular, que es farà al final de la jornada, 2:15, i al voltant de la plaça, els dos carrerons, que són petits, és on hi ha les fires i les entitats exposades. La 20a edició de la Fira del Tas ha comptat amb 25 entitats que han sortit al carrer per donar a conèixer els seus productes. Bé, nosaltres ja hem sigut des del principi aquí. Aquesta és la 20a edició de la fira i des de sempre ja hem sigut perquè, de fet, som d'aquí Sant Quirze. El poble representa doncs, un punt de trobada, és una festa, és on s'aprofita que les entitats surten al carrer per exposar totes les seves activitats i com a paradistes doncs, també que la gent aprofiten que hi som. I hi ha molta gent de fora que també passa per aquí i esperen que es faci la Fira del Tast. Els actes van començar un dia abans amb un taller de cuina flexitariana gratuït a càrrec d'Esther Hinojo.